niños que están tan desamparados. No quiero hablar de la guerra, no quiero hablar del parado. No quiero hablar de la lucha si no estamos preparados. Quiero buscar un camino que no se encuentre embarrado. No quiero hablar del mendigo, no quiero hablar del esclavo. No quiero hablar pero hablo y empiezo a estar ya cansado de muy buenas intenciones sin entregar nada a cambio. Quiero tener tu presencia. Heladería Chambit, tu lugar de encuentro en Onil para desayunos, almuerzos, meriendas o pasar un buen rato con amigos. ¿Te encantan nuestros helados a pesar de no ser verano? Los tenemos disponibles todo el año. Y recuerda, los mejores postres artesanos también en Heladería Chambit. Visítanos en Avenida Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Heladería Chambit, mucho más que helados. Soy la inteligencia más avanzada del universo. Conozco las leyes de la física o el nombre de las 17.000 especies que viven en el Mediterráneo. Pero ¿de qué sirve tener todas las respuestas si uno no es capaz de hacerse nuevas preguntas? Mamá, ¿y si...? Ciutat de les Arts i les Ciències. Un lugar para descubrir. Que no t'arrossegue l'onada. Protegiste de la calor. Evita l'exposició directa al sol entre les 12 i les 17 hores. Beu aigua abundant si no tens contraindicació mèdica. Evita l'alcohol i la cafeïna. Protegis majors, menors i altres persones vulnerables. Més informació en la web. Heu vist això? Res, serà una barbacoa. Caldria telefonar a l'1-2. Una simple barbacoa, un cigarret mal apagat o qualsevol distracció pot acabar en un gran incendi. Si unim la prevenció i la teua ajuda, podem evitar-ho. Primer és la prevenció. Stop al foc. Generalitat Valenciana. Què tal? Benvinguts, benvingudes a aquest especial de la publicació 29 de juny i nosaltres ens trobem a Cocentaina per acompanyar a tots els publicadors, publicadores, formadors, formadores que ja estan preparats per ací i dins de poquet van arrencar. Thank you.
I nosaltres ja comencem entrevistant a tota la gent que ja va venint fins ací, fins a la plaça de l'Ajuntament, i ara estem amb el regidor de festes, supercontent, Javi Sant Salvador. Què tal, com estàs? Molt bé, bona vesprada. Molt a gust d'estar amb tu. Bona vesprada, però totalment bona, perquè ha sigut arribar fins a Cocentaina i tot el món. Menys mal que fa iruset. Sí, la veritat és que s'agraeix que no faig tanta calor, perquè a l'adelantar la publicació a les 6 també teníem un poc de por de veure quanta calor feia, i la veritat és que l'aire està ajudant-nos a que això es faci més llevadero i que aquesta calor siga el menys perjudicial perquè al final els festers i tots els publicadors puguen gaudir del dia d'avui. Ens han comentat també que hi ha dies de publicació que sí que s'han arribat a registrar fins a 40 graus, imagina't. Per sort avui no. Sí, per sort avui estem en 30 graus, que també és calor, però no, la veritat és que no tant. Javi, comentaves aquesta principal novetat d'aquest any, i és que tornem a l'horari de les 6 de la vesprada, que està superbé també. Sí, tornem a les 6 de la vesprada i les voltetes també comencen a les 10 i mitja de la nit, anteriorment començaven 11 menys 10, però la veritat és que la Junta de Festes va proposar aquest canvi, els caps de fila van estar d'acord, i des de l'Ajuntament recolzament total a que es faci a les 6 de la vesprada. Veurem com va. Tinc entès que van ser precisament els festers i festeres qui van dir, és que clar, pràcticament no podem sopar si acaba tard la publicació, no, i al final, bueno, no passa res per canviar una horeta. Exacte, s'ha fet deixar just per a veure si va millor i s'acaba abans la publicació ahir on està l'estàtua de Sant Hipòlit, i que la primera fila, que són els contestants enguany, puguen tindre temps a sopar, puguen gaudir d'aixa horeta i mitja, dos horetes, d'estar en la fila sopant, que també ens agrada molt les festes de Cocentaina. Com espera un fester i com espera un regidor de festes el dia de la publicació? Jo espero gaudir molt de veure que la festa contestant allà baixint al carrer, que els carrers de Cocentaina s'omplin de festa i que gaudim tots en germanor i puguem passar unes festes d'allò més bé totes i tots, no? Avui comencen les voltetes també, tenim també una novetat a les voltetes, que és que totes les files de càrrec estaran al mig d'eixa desfilada de les voltetes, però després, molta fiesta. Sí, les files de càrrec eixiran just al mig, que serà a partir de les 11:30, i davant i darrere pues, eixim totes les files que no tenim càrrec, que tu saps que nosaltres hasta el 2027 ja no ens toca els cavallets. Jo tinc present que el 2027 serà important. Sí, el 2027 serà important. I la veritat és que quan s'acaben les voltetes, a partir d'una i quart, una i mitja, estarà Carnaval i on tour al recinte firal, i animarà des d'ací a tota la gent a que gaudisca sobretot en coneixement d'eixa disco mòbil i que gaudisquen també d'eixa part no tan festera, però sí que festiva també. Ai, que estan provant ja cosetes del micro, se m'ha assustat una miqueta. Important també que aquest any, per segon any consecutiu, teniu el punt violeta. Sí, a Covifa tornarà a vindre a les festes de Morir Cristians, tindrem aquest punt violeta per evitar qualsevol tipus de comentari masclista i com a coordinació també amb les forces i cossos de seguretat que tenim al municipi per a que ninguna dona es senti assetjada i que no hi hagi comentaris masclistes a la nostra disco mòbil. Javi, quines són les sensacions d'avui? Tens ganes ja de festa? La veritat és que és un barreig entre nervis perquè tot isca bé i gaudir-ho, no? Perquè jo també sóc fester i també vull gaudir-ho al màxim. I la veritat és que nerviosisme, però emoció a la vegada, de quan estic a la plaça de l'Ajuntament plena de festers, plena de gent del poble, de que tots puguem compartir el dia d'avui amb molta germanor i amb molta harmonia. El costa disfrutar perquè, clar, eres regidor de festes, tens moltes coses al cap, pensant sempre que tot isca bé, el costa separar també ser regidor i ja ser fester i passar-ho bé, o és complicat? No és massa complicat, perquè la veritat és que el fet de ser fester i ser regidor, coneixes molt bé la festa, jo la conec des dels 4 anys i gràcies a la Junta de Festes tot és rodat i va tot molt bé. Javi, el convidarem també a que vingues al plató per parlar de tot el que vindrà a les festes contestanes. Nosaltres, per suposat, així estarem. Jo ja estic buscant-me algun piset per a quedar-me estos dies. Moltes gràcies i que vagi molt bé el dia. Gràcies a vosaltres i a gaudir de la festa de Cocentaina. El formador, yo soy el formador o...? Yo el capitán. Ya ho sé, ya ho sé. Sí, però eres formador també avui, Sí, jo l'acompanyant. I tu eres publicador. Jo iba guiant-me, dret, esquerra. I ara estic acompanyada dels protagonistes dels Maseros, que aquest any ostenten la capitania, que estan supercontents. Tinc a Sergio i tinc també a Adolfo, que és el capità cristià. Què tal, com esteu? Molt bé, mira, en 7 anys ja... En 7 anys no. Avui peguem un passet més, pugem un escaló en el que és les festes
i anem pujant escaló, anem agarrant etapes, tancant-les, agarrant-les i disfrutant-les. Adolfo, com estàs en este any? Este any i pico, quasi dos, jo estic passant-me molt bé, em dic tot després, jo estic disfrutant més. Això és una part més de lo que és dins de l'acte de la capitania. Molt agraït de que Sergio m'acompanyi i la seva filla i la meva, i molt, molt de benit i molt agraït. Les vostres filles són també publicadores, però infantils, no? Sí. Com estàvem comentant antes, per a nosaltres és una satisfacció i una il·lusió molt gran que les nostres filles ens acompanyen i que continuen en la ral festera que fa molts anys que portem. Bueno, gràcies a Déu m'ho han volgut, perquè n'hi han fet el millor fills que no volen continuar la festa, però bueno, nostre... Ells són igual, no? Pitjor. Elles s'han criat des del dia 0 a la final. Nosaltres vam incorporar ja en una edat, però elles, a veure, han nascut i en mesos ja estaven en la fila i fa 8 anys que és a casa, que és a casa. Com esteu passant el dia? Heu anat a dinar? Ara sí, està sent un poc... Dinar un poquet a pressa, no? Perquè les circumstàncies les marquen així, però hem dinat. S'han fet el pla d'arròs, els dos gotells de cafè de rigor, i però ara després ja canviarem. Marcant els temps, estem passant, disfrutant el dia a gust, sense pressa, no mos fa gens de calor, que és l'important, sobretot per els més menuts, i intentar gaudir el dia el més possible. Sergio, tu eres el publicador i tu eres el formador, que sort, no? Sí, soc el formador, que sort, sí, bé, una cosa, bé. Sí. És bonic, és bonic. Una responsabilitat, perquè al final estava dient-li, era el formador, però era el formador de les festes d'un poble i estàs publicant les festes d'un poble i no està, a veure, té que ser la... Estàs capitanejant a tots els teus. A tots els teus, al bàndol cristià en este cas, ja no sols els maseros, que estem més acostumats, però una responsabilitat i una serietat i bé. Esta nit voltetes, les espereu en ganes o què? Esperem arribar sencers, no? Està bé. Que avui el dia són dos horetes, antes estàvem comentant amb Mosquén, dos horetes de disfrutar, però bueno, dos horetes i després encara els sopars i la guerrilla de per la nit. La guerrilla. Després ara en el sopar deixarem un poc ja caure, ja baixarem un poc les revolucions i se sentarem a sopar tranquils i estar més relaxats que en el dinar, sí, sí. Adolfo, la gent que ens està veient ja vol saber alguna coseta que prepararàs per al dia de l'entrada, que vindrà moltíssima gent també als carrers de Cocentaina. Ens dones una pistilla d'algo que hagis preparat? No sé què dir-te, estarem una marxa, així tinc la sort de que m'acompanyen, a part de tota la fila, un munt de cavallers, entre ells, Sergio, són 18 cavallers i 15 cavalleres, perquè són cavalleres perquè van a la batalla, no van a saludar. Hem intentat fer una entrada en la que hi serà molta música, molta participació de gent, un voto senzill, una primera part molt mosera, l'altra... Ja ho veuran, que vinguin i que ho veguen, vale. I que ho veguen. Jo dic, ja està dient-me massa, Sergio. Sí, jo anava a punxar-lo en la forca, dic, ja, no ja està bé, que no desvela res, la veritat és que jo puc dir des de fora que és un voto secret, i que anem a intentar gaudir i acompanyar, sobretot acompanyar al nostre càrrec, Adolfo, i que sigui un any especial. Passeu-ho genial, avui disfruteu molt. Moltes gràcies. Gràcies. Vinga, moltes gràcies. Adéu. I ara estem amb Jordi Pla, l'alcalde de Cocentaina. Què tal? Com estàs? Bé, molt bé, esperant totes les ganes que tenim dipositades en la festa, no? Que ara, d'ací un moment, ja estan entrant algunes filades i bandes i, per tant, d'ací poquet ja tot el resto de història. L'any passat ja vas tindre aquest plaer, no?, que tindrem dins de poquet de tornar a veure, de cedir-li els poders, no?, d'organització de les festes de moros i cristians a la Junta. M'agradaria preguntar-te què vas sentir l'any passat. Pues no sabria dir-te, la veritat que va ser estrany, no? I bonic, estrany perquè sempre estava acostumat o a estar per així vagin els companys de la fila o en el balcó com a regidor, però mai fent aquesta delegació d'organització de les festes, per tant va ser emocionant, sí.
Ser super emocionant. Aquest any com ho esperes? Jo suposo que hi ha menys nervis, no, que l'any passat. Sí, totalment normal, no? I com és una cosa que conec, ningú m'ha d'explicar lo que és la festa, ningú m'ha d'explicar lo que és la publicació. Soc fester, conec a tot el món de la festa, per tant, és un tràmit més per poder arribar a les festes de Moros i Cristians. Jordi, ens està veient moltíssima gent. Què li explicaries tu a la gent que ens veu d'altres llocs, de les nostres comarques, què és la publicació? La publicació seria aquest tret d'eixida de les festes, no? Si parlàvem de falles seria la crida, no? On les falleres majors i fallera infantil llancen aquest tret d'eixida de les festes. Això ho fem a través dels publicadors, a través d'aquesta delegació de competències i d'organització, i per tant és aquest compte enrere, no? A partir d'ara, setmana que ve, presentació de càrrecs, després ja tot el mes de voltetes i hi ha festes. Per tant, és aquest tret d'eixida per començar les festes. Com esperes aquestes festes? Amb molta calor, no? I amb moltes ganes, no? Amb moltes ganes, perquè al cap i a la fi la gent del poble ho espera, els festers porten ratllant durant tot l'any preparant els boatos, preparant les capitanies, preparant els abanderats, i per tant és unes festes emocionants i que sempre tens ganes, no? de reinterpretar la festa, de participar de la festa i d'anar tots on a veu. Recordem que l'entrada serà en agost, que la gent no se'n vagi de vacances. Jo tornaré de les meues apostes per l'entrada. Heu triat bé, heu de triar tots igual, no? I qui estigui en vacances que se'n vinga, sí, que quin millor lloc per estar en vacances que veure una entrada com les que fem a Cinco Centaina, veure la nostra mentida i menjar un pla de tostons. Per tant, és el pla ideal per a... Ai, que... M'ha agradat el menú que proposes. Jordi, també parlàvem amb el regidor de festes d'aquesta modificació d'horari. Comencem a les 6, així anar millor, podeu anar a sopar els festers i festeres. Sí, sobretot les filades que eixen al primer, perquè tot l'acte de la publicació sol acabar sobre les 9 de la nit. Per tant, els publicadors, que són els grans protagonistes avui de la festa, que puguem disfrutar amb els amics, amb els convidats, amb els familiars, amb les filades, sobretot això. També pareix que ens ha respectat un poc el temps perquè fa calor, però no tanta com hauria de fer. Sí. Jordi, no sé si vols afegir alguna cosa més. Poca cosa més, no? Que la gent veja per les pantalles tot el tema d'avui, totes les festes i que disfrute, que és un dia emocionant. Jordi Pla, mil gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres i a disfrutar també. Bones festes. Igualment. Ara, com no estic, amb el president de la Junta de Festes, amb Rafael Monar. Què tal, com estàs? Bueno, estem preparant la festa i esperant que morisca tot bé. Jo crec que així irà bé, no? Sí, de moment el temps està acompanyant-nos perquè fa calor, però corre l'aire i pareix que estigui molt bé, no com l'any passat, que vam passar molt de calor. L'any passat va ser tremendo, però aquest any jo crec que molt millor. Sí. Rafael, vam llegir en les xarxes socials que des de la Junta dieu, per favor, traeu el rodabalcons de Sant Hipòlit. Sí, ho van dir perquè fem els 425 anys l'any que ve i entonces estem promocionant-ho per anar preparant el poble perquè siga tot el millor possible. I la gent s'està animant, perquè així, per exemple, veiem que alguns ja l'han tret, però animar encara més a que la gent al llarg de tot este mes vagi traient-los, no? Sí, això és el que esperàvem. De hecho, havíem fet una previsió de rodabalcons, però crec que s'han quedat curts. Sí? Que la gent està comprant-los? Sí, la gent, per lo menos, dispure que va ser el primer dia, va haver molta demanda. Bueno, pues és una sort també. Esperem que sí, ens ha tocat acomanar-ne més perquè ens facin per festes. Molt bé, pues perfecte. Rafael, també hem comentat amb el regidor de festes i també amb l'alcalde que aquest any s'ha modificat i s'hora, també escoltant el que demanaven els festers i festeres, que retrasara un poquet. Sí, no és que s'ha adelantat. Sí, que s'adelantara, perdó. De les 7 a les 6, més que res per la nit la gent es queixava que no tenia temps per sopar, i entonces hem adelantat una hora i tot la cosa jo crec que anirà millor, que perquè antes ja es feia a les 6. El que passa que la gent per comoditat també eren menys filades i entonces es va atrasar a les 7, però ara van tindre una reunió en el cap de filar i la proposta va aixir avant i entonces han hagut unes modificacions per això. Jo crec que de moment molt bé, no? I s'ha modificat. Sí, de moment sí, perquè la gent al principi era un poc reàcia, però ja han vist que és una cosa positiva perquè, clar, després tindrem per almenys 2 hores per poder sopar.
estarà genial. Sí. D'ací no res, ja l'alcalde els dirà ixe poder d'organitzar les festes. Com és ixe moment? Esperem. L'any passat va ser el primer any, sí. ell era nou, jo també, pues una cosa, com no ho has dit, aunque jo estava ja 6 anys antes en una junta, no és una cosa que ho havies vist, però és una cosa emocionant, demanar el permís per poder arreglar les festes. És un moment preciós, no? Sí, és un moment que sempre te se queda en el record. Què significa per a tu el dia de la publicació? Per mi el que significa és que és el començament de les festes en honor a Sant Hipòlit. Aunque tots els mesos fem una missa en intencions dels difunts de les filaes, enguany esperem fer una cosa diferent, que per això hem començat a promocionar-ho. Molt bé. Rafael, ja no volem molestar-te més, que sabem que has de rebre també a tots els publicadors i publicadores, que vagi genial el dia. Vale, moltes gràcies. Gràcies. A tu. I ara estic amb Carla Irene dels Muladís, que és la fila que aquest any ostenta el càrrec de Capità Moro. Què tal, com esteu? Hola, molt bé. Un poc nervioses, però molt bé. Però molt bé. Tu què tal, com estàs? A calora. Però bé. I això que ha sigut un dia... Genial, genial. Ha sigut un dia molt bo. Per què heu decidit ser les publicadores d'aquest any? Bueno, mos va apuntar el nostre tio Rafa fa molts anys i, bueno, pues així estem, fent-li un homenatge. Li dedicarem esta arrencada en el cel perquè ell no pot estar bé amb nosaltres, però se'n recordarem d'ell. És preciós el cel. Sí, i també el seu net, la publiquem en el seu net. És un homenatge a ell. Les dues també sereu formadores, sí, vos aneu tornant. Sí, jo formaré així a l'Ajuntament i Carla el passeig. Perfecte. I es canviem, una formadora i una esquadra. Quan s'heu preparat? Bé, bueno, hem assajat un poc i després el que mos disca. Això en casa, no? Sí, sí. O en la fila. Hem assajat un poc en casa i després així també vam assajar la setmana passant tots els publicadors. Què ha de tindre un bon formador del dia de la publicació? Pues un poc de cara. Actitud, poca vergonya, riures, perquè si tu el rius fas disfrutar a la gent i ganes de fer festa. Teniu poca vergonya? Bueno. Jo un poc. Jo un poc. Sí. No tenim molta, la veritat. Què significa la publicació per a vosaltres? Per a nosaltres pues, és l'inici de les festes, enguany un any especial que fem Capità i res, pues, començar tot el jaleo de festes. Que alegria, sí, juntar-se en tots, la família, els amics, convidar, avui al ser publicadores pues, convidem a tots els nostres amics i també això en la família. Ha sigut un dia bonic, el dinar ha anat molt bé, no? Sí, sí, molt bé, estem molt contentes, ha sigut un dia molt guai en la fila i esperem que així no continuï. Bueno, encara queden les voltetes. Sí. Queda les d'avui i a partir d'avui ja tots els findes. Passeu-ho superbé i ja estarem així vigilant. Ho fareu de lujo, segur. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Igual a vosaltres. Adeu. Adeu. Transportes Albero, distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos Calefacción, servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Transportes Albero. Heladería Chambit, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Con el mejor helado artesano. Refréscate con nosotros con los mejores productos naturales y la mejor elaboración artesanal. Recuerda, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Calidad, sabor
el buen helado artesano en Heladería Chambi. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todo es nuevo en Joyería Sancho. Sí, todo es nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando. Te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. Hermanos Guill Materiales de Construcción, con 40 años en el sector. Estamos en carretera de Alicante, kilómetro 1,5 de Castalla, donde encontrarás todo tipo de materiales para la construcción o rehabilitación de tu vivienda. Hermanos Guill Materiales de Construcción. Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. En Albero ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Albero, te ayudamos a crecer. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola, Tabarca, en tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca, otra forma de disfrutar el mar. Picoy Poveda Dentistas. Ortodoncia. Estética dental. Odontopediatría. Odontología general. Implantes. Cirugía. Picoy Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 bajo, en Ibi, Alicante.